Smile and Learn. Hola, amics! Per fi ha arribat el dia de la final, el partit de futbol que tant esperàvem. Com dius? Que no coneixes les regles del futbol? No et preocupis, jo te les explico. Parts del camp. El futbol es juga amb un camp rectangular dividit en dues parts. Aquest cercle d'aquí en diem el cercle central, que és des d'on comença a rodar la pilota a l'inici de cada temps o després d'un gol. Després t'explico què és això del gol i els temps. A cada un dels camps hi ha una àrea i una porteria. Regles de joc. Per jugar a futbol necessitarem una pilota com la que tinc aquí. En el futbol fem servir principalment els nostres peus per passar la pilota. També podem fer servir altres parts del cos que no siguin els braços o les mans. Per exemple, el pit per controlar la pilota o el cap per rematar a porteria. Si algun jugador que no sigui el porter a la seva àrea toca la pilota amb les mans de manera voluntària, es pararà el joc i xiularà falta a favor a l'equip contrari. El principal objectiu del futbol és ficar la pilota dins de la porteria contrària. Quan passa això, cridem gol! Es marca gol quan la pilota travessa completament la línia de fons dins de la porteria. El partit es divideix en dos temps de 45 minuts amb un descans d'un quart d'hora entre ells. L'equip que més gols marqui al final del partit serà el guanyador. En cas d'empat, i depenent de la competició, es pot ampliar a dos temps de 15 minuts cadascun. A això en diem pròrroga. A tots els esports cal jugar net. En el futbol, també. Qualsevol infracció de les regles o ús d'excessiva força serà xiulat com a falta. Et parlem dels tipus de faltes en els següents vídeos. Funcions dels jugadors. En els partits de futbol hi juguen dos equips i cada un d'ells està format per 11 jugadors. El porter, els defenses, els centrecampistes i els davanters. El porter està davant de la porteria per protegir-la i així evitar els gols. El porter és l'únic que té permès tocar la pilota amb les mans. Això sí, només dins de l'àrea. Els defenses són l'última línia que defensa la porteria abans del porter. La seva funció principal és impedir que l'equip rival s'acosti a la porteria i marqui gol. Els migcampistes són jugadors que juguen al mig del camp. Les seves funcions són variades. Poden fer passades als davanters per fer gols o ajudar a la defensa a recuperar la pilota quan estiguin en possessió de l'equip rival. Els davanters estan en posició d'atac i són els que més a prop estan de la porteria de l'equip rival. És per això que la seva missió principal és marcar gols. Encara em queden més coses per explicar-te sobre el futbol, però comença l'escalfament. No et perdis el següent vídeo on aprofundirem una mica més sobre aquest esport tan popular. Fins ara! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.